la idea era que jo m'impregnava d'aquell color, em dutxava, i la dutxa era d'un color. Llavors em vaig aixucar amb aquestes teles i les vaig transformar en cortines. I llavors, per donar-hi el valor que jo volia, hi vaig escriure el text que... I ja està. ¿El texto aparecía cada día o...? No, la meva idea era fer durant una setmana una dutxa cada dia, però no. Segons el que jo sentia, clar, hi havia dies que... no sé, llavors de cop em venia alguna cosa, sentia alguna cosa, això, llavors poder va ser l'estat d'ànim i això, llavors estava molt més tranquil·la, tal, i em venia la sensació d'un dia de pluja. Podeu llegir-ho vosaltres, així doncs ho puc veure. Tot neix, i això em va portar a la terra. I per això hi he posat el color marró. I la idea ho faig a partir de que comença una idea de somiar, de nou, i de la vida que vull, vol, imagino i creixo. Esperança, llibertat, plenitud, realitat o ficció, fos que hi havia al principi, és com es transforma en més plàcid i que allò que era amarg i agre esdevé íntim i plàcid. Com el pas del temps transforma l'aigua que queda a la tovallola, que normalment no li donem importància, tant se'ls la veiem, doncs és això. Però això és de plàstic. Des d'un punt de vista personal, on en lloc de fer les típiques pintures vistes més aèries, eren més les seccions i predominaven bastant també el format vertical. I diguéssim que del format de la pintura de dues dimensions s'ha passat a tres dimensions. Diguéssim que l'espectador passa a ser el peix. La corda de cànyam per donar-li més aquesta textura orgànica i el metall per representar l'aigua. Aquesta instal·lació és una sensació de semi-interior, de fer un cert harmonia per les estructures. Other different places I've never taken care, just take care of myself. It's my turning point, but not the only one. Cause what I found, wanting some new sounds. Never through. Do you want to increase the power of your soul? I a la vida, per mi, aquest rellotge d'aigua és un rellotge d'aigua que l'aigua m'aixecava. Però bueno, en principi la idea era representar que l'aigua a vegades és molt important, decisions importants que fan que agafis un camí o agafis un altre. Perquè gran part de la comunitat això així els llibres probables
Proposta per aquesta intervenció és un tema que s'ha actuat fa bastant temps, que em va venir d'una escultura prèvia que vaig fer l'any passat i que tracta dels tres estats temporals, el passat, el present i el futur. És un tema força universal i força extern i de manera subjectiva vaig intentar estructurar-me primer dins del meu cap i llavors de forma aleatòria i jugant amb les informacions per peces vaig anar composant la proposta que segons el que t'expliquen, segons el que tu no has viscut o que saps d'altres veus més grans que tu era força ferm, era disciplinat, hi havia un tabú, no hi havia gaire extensió de coneixement. I amb l'ajuda de l'aquarel·la, que va ser bastant, jo, amb la meva instal·lació, el meu treball, tot ve de peces que he anat fent enrere, que totes van relacionades amb la natura, amb arbres, amb escorces, amb bolets, tot amb això. D'aquí vaig començar a pintar unes peces, a les quals hi faig uns dibuixos d'un bosc, i arrel d'aquí vaig començar a anar investigant sobre les escorces. Hi ha una cosa que, el títol és Ritmes de natura, i a partir d'aquí va ser que vaig voler agafar registres d'escorça, d'arbre, tant amb dibuix com amb planxes de fang, i poder fer planxes de fang. Ja us he dit abans, les emplastava contra els arbres i en treia el registre. Un cop d'aquest registre l'he treballat fent les formes i ressaltant el registre he utilitzat un òxid. L'òxid de coure, en aquest cas, és un òxid fosc que es fica dins de les parts més profundes i llavors fa que es pogués veure dins de l'arbre el que veuríem també des de fora. No sé si m'explico gaire bé. El tema és tot el temps que hem pogut compartir amb el meu pare, per un motiu de feina, que se li dedicava massa temps i això, que d'aquí ve el nom de l'instal·lació Vistes per Tot, i bueno, he d'expressar-me tot això. I bueno, vaig intervindre materials que m'anava trobant pel carrer, materials rebutjats, tirats. Bueno, la meva instal·lació és aquesta i es diu Reflexes. La meva instal·lació va començar, jo crec, a partir d'aquesta frase que vaig llegir un dia de Frank Kafka i em va portar al terme de com la societat et jutja avui en dia, et diu com tens que ser i què tens que fer i com tens que actuar. Jo sempre la vaig tindre molt clara, aquesta instal·lació jo volia fer com l'interior del cap dels pensaments d'una persona. Per això és així tan fosca i aquest mirall, amb aquesta frase aquí davant, representa com el reflexe d'un mateix, però vist des de fora, en el sentit de que tu si ets aquesta persona pots veure les coses dolentes que et diu la gent, que són les que estan escrites en aquesta paret, però tu no et gires a veure les que estan a darrere, que són les bones. En aquest sentit, doncs, quan tu mires des de fora, tu veus les bones. La meva instal·lació és Ombra Ric del cementiri. I com podeu veure, quan vaig pensar en fer aquesta instal·lació, volia fer una cosa molt diferent.
després em va sortir l'idea de posar una mòmia i fer com un enterrament, de posar una mòmia amb les seves pertinences. Però després vaig pensar que igual era molt típic o què hi posaria. I no sé, em va sortir, aquells dies va coincidir que em va sortir molt el tema dels diners, de què et servia estalviar tant, bé. I més o menys aquesta va ser l'idea. Després a l'hora de posar-ho vaig voler fer l'idea així d'un mausoleu. Seguint l'idea de l'enterrament, vaig voler posar les parets daurades, així com si la persona que està mort tenia molts diners i ara està morta i no li serveixen de res. Podía expresar muchas cosas, pero en realidad son todas cosas nuevas y bueno, lo que me agrada es que vosaltres valoren lo que troben o lo que es lo que interpreten és cosa vostra. Sempre passa una mica això, jo veu cada obra i veig que, a més també en la forma, que totes són diferents, que tothom és diferent, tothom té una forma, una manera de ser diferent, i tothom és acceptable i incorporable o pot participar d'aquesta societat. M'he trobat, al fer aquesta exposició, aquesta intervenció, que al principi anava dalt, després anava fora i ha acabat aquí. Aquest moviment també va expressar un punt de decepció, un punt de rebuig o enojo, a dir, al final anar perseguint coses i no surten com vull. I al final surt com vull i surt com elles volen i com ha quedat. I fa referència a aquelles coses que ens han passat però que hem acabat oblidant, no? A vegades coneixes algú o experiències, objectes doncs, que acaben sense ser prou importants, que no t'influeixen i les oblides. I que en algun moment donat, potser al cap d'anys o al cap de dies, doncs sents una cançó o trobes allò que vas guardar un dia en un calaix i et retorna, no? Ho he representat amb agulles de cap perquè a mi m'ha passat molts cops que cuso i em deixo agulles i al cap de temps les trobo i dic, et podries haver fet mal, no? Amb això que no saps ni què era allà. A vegades al sofà o pel terra i bé, les he col·locat m'ha agradat forrar la caixa amb paper de diari perquè els diaris doncs, expliquen la història i també formen part, són una part no, de la nostra història però és paral·lel.
i bueno, les peces són de fang, però a mi m'agrada treballar el material de manera amagar-lo una mica, no saber ben bé com està fet, i el que he fet és donar-li un tractament que normalment no se li dona al fang, que ha sigut platejar-lo amb la tècnica que es feia al romànic i bueno, a l'aigua, que es diu, que normalment es feia amb or, jo ho he fet amb imitació de plata, i llavors les he acabat de pintar amb sprays. I no sé, no sé com explicar, si hi ha preguntes. I la meva primera intenció aquí era fer una instal·lació en moviment i llum. Ara hi veieu aquell llum, perquè el llum s'ha encès aquest matí. Abans tot això era fosc. I ha canviat us ho podeu imaginar, una habitació fosca, tot plegat tenir-hi 12 fluorescents engegats, em sembla que aquí o 16, doncs varia molt. Es veuen moltes coses que no es tindrien que veure de detalls, que no són els correctes. I tindria que haver una mica més de penombra. La instal·lació es diu Temps, i el temps és... El temps que he passat aquí m'ha ajudat a triar l'obra en si. Tot això era tapat, no sé, no us ho podeu imaginar si no ho heu vist, era tot tapat, era fosc, i a més aquí hi ha un lloc sobre el temps, vaig agafar elements que és la calaixera aquí de casa de ma mare, la calaixera, el llit, allà no sé com es diu, un taquilló, no sé com dir-ho, i el balancí. El que són les figures de fusta, que ja són fetes meves, tallades a fusta, la caixa també, i els rellotges són una col·lecció que ma mare o els avis han anat acumulant. Són tots de casa, no s'ha comprat cap, són tots de casa, i vaig voler, al tenir-los, vaig dir, bueno, us posarem el temps aturat. I el temps aturat és quan una persona, un familiar o un amic o qui sigui, marxa de casa per alguna circumstància o altra, tu tornes a la seva habitació i queda allà, parada, quieta. Després també, sobre aquest tema, el vaig voler treballar. El vaig treballar perquè jo també amb els meus gustos buscant persones desaparegudes, i hi ha molta gent que desapareix, i hi ha moltes famílies que es troben a les habitacions buides dels seus parents, dels seus familiars, fills i de diferents coses. El silenci i el so, sobre la seva dualitat, i és una mica el joc entre ells. I és una instal·lació que jo vaig decidir fer-la tota de blanc, perquè és un color que transmet una puresa i una serenor per influir en això, en el silenci, en ajudar a apreciar-lo. Aquesta instal·lació llavors permet entrar l'espectador a dins i segons la seva subjectivitat i el seu estat d'ànim pot conservar aquest silenci i disfrutar-lo o no, i llavors en el moment que deixi de disfrutar-lo o decideixi que ja no li aporta res al silenci pot trencar-lo. Ja,